què fem? Seguim o no? Sí. Seguim? No, però seguim amb el Joan o...? Sí, sí, sí. Sí, fem-lo de la... Ara, aquesta és més de conya, Conya? Vale. Aquesta és de conya, punxar la roda. Sí. Seguim amb el... Estàs gravant, no? Sí, clar, tio, quan s'encén la llum vermella, aviam, Josep, quan s'encén la llum vermella, és que estem gravant. Visca el directe. Visca el directe. M'he agafat aquí amb les patates a la boca. Va, vinga, va, comencem. No gravis això, no posis, Sí, això és top de gas, tio. Bueno, avui, escolta, parlarem de quan punxem la roda, vale? Jo crec que això, però mira, això ho penjo jo a la web, al YouTube, al cop de gas, on te sigui, perquè això no té desperdici. Déu meu senyor, quina gent, quin goril·la. No, però és que ja hem començat malament, perquè al sentir la música, jo, doncs, bueno, escolta'm, aquí posem els cossos sobre la taula. I anem fent. Sí, esto és un despelote. Va, Joan, seguim. Bueno. Què és la teva secció? Me l'esteu trinxant, me l'esteu rebentant. Quina gent. Bueno, escolta, què passa quan punxem la roda, hòstia? Pues vaya putada, tio. Ni donem solucions de res, per perdre pel cul. Truca el RAC i s'ha acabat la secció. Bueno, escolta, vinga, tornem al fil. Ara vinc jo del... Ai! Quina putada, si es punxant, tio, vaya putada, tio. Quin part de riure. Que no sé de què riem, però és igual, riem, vale? Algú passem. Bueno, que escolta, que les carreteres... Per això està el programa, tio, per riure, tio. Les carreteres estan una mica trinxades, claus, pedres, rocs, ferros... Total, al final acabem punxant la roda i cabrejant-nos amb el que sigui. Tenim dues possibles situacions. És una punxada o un rebentot. Una punxada ens desinfla el pneumàtic. Un rebentó ens rebenta. Hòstia, tio, A prendre pel sac. No m'ho podrà reparar. Però no us ho perdeu, Més que... Hòstia, m'he currat, No. S'ha currat el tio? No. Vinga, Bueno, escolta. Tornem a la situació. Hem punxat o hem rebentat? Això és un anàlisi que cal fer-ho. Vale, vinga, va, seguim. Bueno, escolta. Aviam, hem punxat, Joan. Ara què? Bueno, és que també hi ha despistats que fan llantassos, També. Aquesta és una tercera variant. Bueno, escolta, com podem sortir de la situació? Què tenim al cotxe que pugui solucionar això? La roda de recanvi? Escolta, si normalment tenim una punxada o baixem de pressió, doncs bueno, cal fer coses. La punxada, normalment ens porta una roda. I tant que hem de fer coses, tio. Si punxes, tio, tindrem que fer alguna cosa, tio. Escolta, que és que punxi. Jo guardaria com a toma falsa. No, toma falsa no. El tema està, per exemple, amb el meu cotxe no porto roda de recanvi. Això és el que volia parlar. Què? Què hem de fer? Rodes de recanvi, normals? No. No?